Hola, com esteu? És que veia puta merda així. No. Com esteu? No, és que... Hola, com esteu? Bé, bastant bé. No t'ho pregunto tu, els hi pregunto a ells. Però bé, anem al gra. Sí, en el dia d'avui us venim a parlar de l'adequació en el context. Què és l'adequació en el context? Ho explicarem amb un exemple. Oi que vosaltres no parlaríeu així amb el director? Buah, és que et juro que el professor és un pesat, és que em té mania, tio, en plan, t'ho juro. O no actuaríeu així amb els vostres amics. Per exemple, si haguéssiu d'introduir el vostre cosí. Em faria molta il·lusió introduir-vos al meu cosí. És un gran amic meu, també familiar, i seria un honor per mi que poguéssiu establir una relació d'amistat. Doncs això és l'adequació, és saber com estar i parlar en les diferents situacions. I ara us donarem alguns consells. Us parlem d'una situació formal. Una situació formal podria ser, per exemple, una entrevista de feina, on una persona ha d'avaluar les teves capacitats i veure si et contracta o no. Clar, tu no aniràs a la persona i diràs: home, què passa, col·lega? Com anem? Quant de temps? Bé, em contractes o no? Escolta'm, que he quedat amb uns amics per fer un partit de futbol. És que la posició del nostre cos és essencial per la imatge que volem donar. En una situació formal no podem estar com qui veu una pel·li al sofà de casa, sinó que hem de tindre l'esquena recta i els braços i cames ben col·locats. La vestimenta també és una part molt important de l'adequació. Igual que no anirem, per exemple, al Camp Nou vestits amb una americana, tampoc anirem a una reunió, per exemple, vestits en xandall. Per finalitzar, fer alguna broma per generar confiança està bé, però sense passar-se, Jan? Clar. Adeu i fins la següent.